Aquest cap de setmana torna un dels festivals de referència tant a nivell nacional com internacional. Prepareu-vos per veure la millor collita de curtmetratges al Mecal Pro. El Festival de Curtmetratges i Animació de Barcelona arriba a la 16a edició amb Holanda com a país convidat i amb homenatges a Frankenstein, als gats o a les bicicletes. Les projeccions seran al Cinema Girona, a l'Antic Teatre, al CCCB, a la Fàbrica Moritz, a l'Institut Francès i a l'Art Santa Mònica. Minoria Absoluta, que van revolucionar els escenaris amb La Família Irreal, tornen a l'atac amb una visió de la història molt particular, Magical History Club. Freud, Hitler, Cleòpatra, Maria Magdalena i Gandhi pugen a l'escenari del Coliseum per recitar els seus monòlegs carregats d'humor. Aquests dies comencen les funcions prèvies. Arriba al Tívoli un espectacle que vol ser un tribut a una de les bandes més influents de la música pop, Mecano. Torneu als 80 amb La Fuerza del Destino. Amb música en directe, l'espectacle aterra a Barcelona després de 2 anys de gira per Espanya i ens convida a fer un viatge en metro on les parades són cançons del grup. I acabem amb més teatre perquè us recordem que aquest cap de setmana tenen lloc les darreres funcions de Tomàs Moro, Una utopia, al Barts. Versionada per Ignacio García May i dirigida per Tamsin Townsend, la peça de Shakespeare s'articula sobre la personalitat optimista i el comportament ètic d'aquest personatge. Ja veieu que les arts audiovisuals i escèniques són les protagonistes d'aquest cap de setmana. Gaudiu-lo!